Els 12 regnes. El mar del vent, la costa del laberint. Últim capítol. Feia temps que no ens vèiem. Què vols? T'interessa això que llegeixes? A mi abans també m'agradava molt pensar en l'altre món. Hola, Suguru. Em sap molt de greu, allò de l'altre dia. No et vaig dir cap mentida. Des que va tornar després que se l'emportessin els esperits han passat coses molt estranyes. A l'escola, per exemple, un noi que es va ficar amb ell es va entrebancar i es va fer mal. Un dia, de cop i volta, també es va encendre un llum. I com això, moltes altres coses. Però els incidents cada cop són més greus. Què vols dir? No fa gaire, un noi que li va preguntar si se l'havien emportat els esperits el va atropellar un cotxe i el va matar. Al cap de poc, un altre que se'n va riure a la cara es va trencar el coll a classe de gimnàstica. Però el pitjor de tot va ser un altre dia que tot de nois van veure una mà de color blanc a la piscina de l'institut. I un d'ells va morir ofegat. I de debò creus que el teu germà n'és el responsable? M'agradaria que no ho fos. Al capdavall és el meu germà. Però a tu també et podria passar. Hi ha una muntanya anomenada Kori, que és on viuen els morts. Va triar el general Saku perquè fos rei sense haver rebut la inspiració divina i li va jurar lleialtat. Tot i així, estava convençut que durant la cerimònia de coronació el déu del cel castigaria el fals rei amb la mort. Ara, observant el Taiho, tinc la sensació que el vaig convèncer, o fins i tot enredar perquè m'escollís rei. Tinc la impressió que no és feliç amb mi. El que passa és que no se'n vol anar del món Ho. Va haver de deixar Horai per venir aquí, i ara que s'hi troba també, s'adona que ha de tornar a marxar. És clar, ja ho entenc. Ja està tot a punt per la cerimònia. Quan vos vulgueu, majestat. La crinera potser era una mica massa curta. Si voleu que us digui la veritat, fèieu molt de goig. Però amb una crinera més llarga encara quedaríeu més bé. Crec que no us l'hauríeu de tallar. Però que em vas veure? És clar, i estic molt contenta que per fi hagueu aconseguit fer la transformació. Jo que no estic segur si... El senyor Saku és digne d'exercir el càrrec de rei. Estigueu tranquil. A partir d'ara tot us anirà molt bé i ja ho veureu. Taiki, cuideu-vos molt, si us plau. Em sap tant de greu.
Taiho, Taio, us desitjo de tot cor a tots dos que tingueu per sempre més molt bona salut. El Déu del cel deu estar enfadat. Al començament, el món estava format per 9 estats i 4 nacions. Era un món on el poble no tenia seny. Els governants, en canvi, tenien seny, però no tenien cap mena de respecte per res, ni per la justícia, ni per la humanitat, ni per la llei de la terra. Jo, el Déu del cel, després de passar molt de temps agonitzant, vaig tornar als 9 estats i les 4 nacions al seu estat original i vaig crear el món actual, basat en unes altres lleis. Jo, el Déu del cel, vaig crear 13 regnes. El regne central el vaig anomenar Kokai i vaig situar el món Ho, al centre del món. També vaig disposar que els altres 12 regnes estiguessin governats per reis. Aquests reis els escollirien els Kirins. Així és com vaig crear el món. I la primera llei d'aquest món és que s'ha de governar amb justícia i amb humanitat. Ja està? Jo crec que sí. Ara ja hem rebut l'aprovació divina. Només ens queda encendre l'encens. Coronat! S'obre la porta del Palau de Goro. El Hakuchi s'ha pronunciat. Què vol dir? Que el Hakuchi ha confirmat que en algun regne s'ha fet efectiva la coronació d'un rei. Ha anunciat que el regne de Tai han coronat el Taiyo. El Taiki se'n va anar al regne de Tai amb el Taiyo. La capital de Tai és Koki, i el rei viu al palau de Hakei. Va ser l'última vegada que vaig veure el Taiki. El que no sabia és que continuaria estant convençut durant una bona temporada que s'havia equivocat a l'hora d'escollir rei. Què és això? Una mena de gos? Doncs, de fet, no ho sé. És una imatge que fa temps que em volta pel cap. Jo diria que és com un griu, o com a mínim s'hi assembla bastant. Una criatura imaginària. Per què no procures dibuixar coses normals, coses del món real? Objectes, persones, paisatges, coses així. Sí, em sap greu. Ara escolta'm amb atenció. Sí, senyor. No et pensis que et tractaré d'una manera especial. Et considero un alumne com qualsevol altre. Jo estaré molt pendent de tot el que facis, però vull que tu també estiguis molt pendent del que passa al teu voltant perquè no hi hagi més incidents. Sé que ets capaç d'això i de molt més, si vols. Cori, en què penses? Em vols explicar què t'hi passa pel cap? Què tens? No res, no em passa res. Doncs et veig molt capficat. Si el que et passa és que trobes a faltar el monjo i les sacerdotesses, m'ho pots dir sense por. No trobo a faltar res, no és això. Què és, doncs? Des que vam arribar aquí, al Palau de Hakei, m'has fet costat en totes les decisions que he pres. Estic molt content de tot, però tinc la sensació que m'amagues alguna cosa. Em sento incòmode amb el teu silenci i començo a estar preocupat. Si penses que no tracto bé la gent del meu poble, m'agradaria que m'ho diguessis. No ho penso. Entesos. Ara vés-te'n a descansar, sisplau. Majestat. Vés-te'n. Surt per l'altra porta. Keiki!
Et felicito per haver arribat al teu regne. És una cosa que n'has d'estar orgullós. Moltes gràcies. N'estic molt orgullós. Vaig acceptar la invitació que em va fer el Taio. D'aquesta manera he pogut complir la promesa de ser el primer de felicitar-te. Que et passa alguna cosa? No, no és res. Doncs ningú ho diria, sincerament. Només d'arribar he notat que bufa un vent molt fred al regne de Tai. Hi ha una bona quantitat de Gyokus, però la majoria són aquí, al palau de Hakei. No m'estranya que hi hagi hagut tants problemes. No vols seure? No, estic bé dret. El Taio m'ha explicat que vas vèncer un Totetsu i que el vas convertir en el teu Shirei. És veritat. I que també has après a transformar-te. També. Llavors, t'he de dir que esperava veure't molt més content del que et veig i que em sap molt de greu. Taiki. Explica'm què et passa. A tu no et passa? Que de vegades et penedeixes de ser el que ets? D'haver nascut amb aquesta condició, de ser un Kirin? No, n'estic orgullós. I tampoc et penedeixes d'haver escollit la reina que vas escollir? No, tampoc. M'agradaria ser com tu, que estàs tan segur de tot. I tu què? Et penedeixes d'alguna cosa? Sí, vaig cometre una equivocació molt gran i ara me'n penedeixo. Vaig escollir rei al senyor Saku, sense haver rebut la inspiració divina. Oh, però què dius? No la vas rebre? No vaig rebre cap senyal diví. I tampoc vaig veure l'aura del rei. Què creus que he de fer ara? Vaig cometre una equivocació molt greu i ara no sé què fer per corregir-la. Tot plegat és una mentida. Què passarà ara? Desapareixerà el regne de Tai? Quan castigarà el rei i el déu del cel? I a tota la gent del poble, què els hi passarà? Em sap greu, però ara t'he de deixar. Què ho fa que porteu aquest vestit? Tornem a tenir visita del Taiho de Kei. De fet, ha vingut a parlar amb tu. Taiho de Tai. He vingut acompanyat de l'Eno i del Taiho Den. El rei Den, majestat. Encantat de conèixer-us, és un honor. Cori, t'has d'inclinar davant d'ell. És veritat que un Kirin només s'inclina davant del seu rei, del rei que ha escollit. Però l'Eno, igual que el rei de So, fa molt de temps que és al tron. Per aquest motiu es mereix que li demostris més respecte que altres reis. Esclar, perdoneu, majestat. Que passa res? No. Doncs què vol dir això? Que té algun problema el Kirin del regne de Tai amb el regne d'En? No, i ara? Taiki, es pot saber què fas? Caram, vols dir que no resultarà que sí que tens algun problema amb el regne d'En? L'Eno no tenia cap motiu per venir al regne de Tai. No hi havia cap celebració i tampoc havia rebut cap invitació. En realitat, sa majestat només ha vingut pel respecte que li mereix el Taiho de Kei. I així li agraeixes negant-te a inclinar-te davant seu? L'únic que em demostres no inclinant-te davant meu és que no em tens cap mena de respecte. Tan maleducat és el Kirin de Tai? O potser és que el Taio t'ha ordenat que no ho facis? Tu ha ordenat al Taio que no t'inclinis davant meu? No, i ara? Llavors dona'm un motiu. Si no, donaré per fet que el regne de Tai veu el regne d'En com el seu enemic. Taiki! Què passa? No ets capaç ni de fingir? No et demano tant, tampoc. No és tan difícil. L'únic que has de fer és inclinar-te davant meu. Prou! Ja n'ha tingut prou, però si només és una criatura, pobret. Tranquil, ja està, tranquil. Et trobes bé? Asseguem-lo a la cadira. Ja veig que t'estimes més defensar-ne un dels teus.
Però què dius, que no ho veus que en comences a fer un gramassa? No ets capaç de controlar la malícia que tens? N'havia sentit a parlar de la reputació que teníeu, però no em pensava que fóssiu capaç d'arribar a fer una cosa així. No sé què dieu si ha sigut idea vostra. El vostre comportament és intolerable. Ja n'hi ha prou d'aquest color. Tinguem la festa en pau. Què, ho entens ara? Un Kirin no pot jurar lleialtat sabent que s'està equivocant. Tu què has de saber? Tingues present que només ets un rei. Em sap molt de greu haver-te fet passar per tot això. M'ha semblat que era la millor manera. La inspiració divina no és una cosa que es pugui veure. No, en realitat, quan la reps no passa res, o com a mínim tu no notes res. És normal tenir la sensació de no haver-la rebut. I amb l'aura del rei passa el mateix? Tots els reis tenen una aura. Però, de fet, nosaltres, els Kirins, tampoc la veiem. És veritat. I si vols que et sigui franc. Jo, quan vaig veure la Jokaku, l'actual Keijo, de seguida em vaig adonar que ella era l'escollida. Ho vaig veure ben clar. De fet, no vaig dubtar ni un moment a l'hora de decidir-me. Però també em vaig adonar d'una cosa que no m'agradava, que és que no la veia prou madura i prou preparada per fer de reina. No m'ho hauria imaginat mai. Jo, quan vaig conèixer el meu rei, vaig pensar que només seria bo per destruir el regne. En canvi, vaig ser incapaç de rebutjar-lo i li vaig jurar lleialtat. Jo sabia que no seria una bona reina, però no m'hi vaig poder resistir i també li vaig jurar lleialtat. La inspiració divina és un instint molt fort, un instint irresistible. Encara que la persona escollida no li faci el pes, el Kirin no la pot rebutjar, sent una força interior que l'empeny a acceptar aquella persona. En realitat, la inspiració divina és el mateix fet d'escollir rei. A mi em feia por el senyor Saku, però en canvi m'hi sentia molt bé al seu costat. No ho sé, m'agradava estar amb ell i em posava molt trist quan se n'anava. Ja està bé. Tots els Kirins ens hi sentim còmodes al costat del nostre rei. I quan el rei se'n va, és ben normal que el Kirin es posi trist. A mi, si se n'anés uns quants dies, no em faria res. Abans m'has dit que el Taiyo et feia por. Però el que senties no era por, era respecte. Estaves nerviós perquè sabies que havies trobat el teu destí. I això fa molt de respecte. Ara pots estar tranquil. Un Kirin només es pot inclinar davant del seu rei, i això és el que et passa. Tu vas escollir el teu rei i només et pots inclinar davant seu. Gràcies. M'hauria agradat haver-li pogut fer entendre abans, però tampoc li hauria sabut explicar. El que és cert és que, aquell dia, el vaig veure molt feliç. Esclar. És difícil saber quan s'han d'explicar les coses. Molt difícil. Ara tinc curiositat per veure una cosa, si m'hi vols acompanyar. Sí, esclar. On voleu anar? El Taiki i tu, Keiki, us vau engendrar aquí, oi que sí? És una Nyokai. Ara és l'encarregada de protegir el nou Ranka. I qui és el nou Ranka? És el Koka. Aquest nou Ranka és el del Kirin del regne de Ko. En realitat, la inspiració divina és el mateix fet d'escollir rei. Em sap greu haver dubtat tant. Estic preparada. No martiritzaràs el poble, evitaràs els conflictes bèl·lics i els impostos abusius, no faràs sacrificis humans, no compraràs ni vendràs persones, seguiràs sempre el bon camí, el camí de la justícia, la pau del poble és el benestar del regne. Tot això són coses de sentit comú, coses que ja sé, sense que me les hagin de dir. Potser per això és tan difícil. El sentit comú també et pot trair. Això és veritat. Has explicat que quan vas conèixer la Jokaku ja et vas adonar que no la veies prou madura ni prou preparada per fer de reina, que no seria una bona reina. És veritat. Amb mi et va passar el mateix? Amb tu vaig pensar que o bé seria això o bé... O bé què? O bé que seria tot el contrari, que et convertiries en una reina excel·lent. I ara, com estan les coses al regne de Tai? No en tinc ni idea. L'únic que sé és que ara mateix al Shashimboku no hi creix cap ranca del regne de Tai. I això vol dir que el Taiki encara és viu. Llavors, com és que ha decidit desaparèixer? Això no ho sé. Potser se n'ha anat a l'altre món, a Horai. De fet, he sentit a dir que el Tai Joden ja hi ha anat més d'una vegada. Jo l'entenc.
Potser el que li passava era que trobava a faltar el seu món, que s'enyorava de la seva família. El que no sé és si a mi també em pot arribar a passar algun dia. Si us plau, majestat. Ara mateix m'agradaria poder-lo veure. Són els núvols de Zuyun. Què són els núvols de Zuyun? Són els núvols que apareixen quan el nou rei ha acabat de coronar entra al seu palau. La gent es posa molt contenta quan els veu. Que bé! Ja tenim rei! Es veu que no feia gaire Ligut havia esbroncat en Kaname Takasato. I mira què li ha passat, ha tingut un accident de cotxe. Deu ser veritat, això de la maledicció. Sí, jo no m'hi acostaria gaire. No hi vull entrar. No m'incumbeix per res, això, a mi. No és el meu fill. Des que va tornar, que és un altre, me l'han canviat. Mare, sisplau! El senyor Ikuta em va renyar perquè dibuixo coses imaginàries, però no me les imagino. Cada vegada que faig un dibuix és d'alguna cosa que recordo. Per què no deixes de dibuixar? Ara ets aquí i has de procurar fer un esforç. No en tens cap necessitat de recordar res. Ja ho sé, però quan recordo l'altre món em sento molt bé, tinc una sensació molt agradable. Tinc la sensació que allà era molt feliç. M'hi sentia com a casa. No t'enganyaria si et digués que ara ho trobo a faltar. Però també tinc la sensació que he oblidat una cosa que per mi allà era molt important. Com si fos una promesa. No sé què és, no me'n recordo. És un Kirin negre. N'hi ha molt pocs, és bon senyal. Al gener de l'any 32 de l'era Wagen, un Kirin negre va tornar al Monjó, motiu pel qual es va hissar la bandera del Kirin. L'estiu d'aquell mateix any, en Gyōso Saku, general de l'exèrcit reial, va arribar a Kokai per la porta de Reiko i va pujar al Monjó per fer un pacte diví amb el Taiki i d'aquesta manera convertir-se en Taiyo. Nevava, queien unes volves de neu enormes i feia molt de fred. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, el mar del vent, la costa del laberint, capítol de transició.